amb quina de les 3 periodistes que heu vist fa un moment, que han sortit en aquestes imatges, he arribat mai a presentar un telenotícies? La Susana Griso, que és l'opció A, la Gemma Nierga, que és l'opció B, o l'opció C, la Fina Brunet. I amb quina va ser? Doncs molt fàcil. O sigui que crec que ho recordaran molts dels concursants. La Fina Brunet. La Fina Brunet. Seguim amb unes imatges del Ramon Pellicer més seductor que mai. Mira't, mira. Bueno, menos lobos, menos lobos. Cal que m'arremangui o no? Estic encantada de demanar... Què és això? Riding along my baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile. My curiosity running wild. Cruising and playing the radio. Saps què és el millor d'aquesta imatge? Què? Que ningú es fixa si va lloguer o no. Ja. Tothom està pendent de la pinta que foto. Per què riu? Tens raó. Amb aquests texans. De veritat, aquí dalt. Home, però és que és vital. Amb aquests cabells. El tupé. Tot plegat. El cinturón aquí sota l'aixella. Almenys. Però jo m'he fixat en una altra cosa, que balles molt bé. No, això eren 3 passos apresos. I el mèrit és de la Mari Pau, que és l'autèntica persona que domina el ball i que balla i que et porta amb molta facilitat. Però quina marxa, Quina marxa allà, els matins. Sí, mitja dormit. Va, quan vulguis pots fer la següent pregunta, Ramon. Molt bé. Doncs abans de presentar això que veieu, bé, a banda de ballar, això era un especial, fèiem més coses, presentàvem altres coses. Doncs a banda, el primer programa de fer el Bon Dia a Catalunya, amb la Mari Pau Huguet, jo havia fet ja altre tipus de programes. Sí. Quin altre programa havia fet justament abans del Bon Dia a Catalunya? Domini públic, una opció, programa actual, una altra, o coses que passen? Doncs l'opció correcta és el programa actual. Un programa de reportatges. El 50%. Bueno, mitat, no està malament. Escolta, tu treballes tant? No. Treballes molt. Avui, perquè m'heu fet sortir ja del Telenotícies, en lloc d'anar-me'n a casa tranquil·lament a descansar, doncs he vingut aquí. És l'únic dia que treballo una mica més. La resta... Però tu treballes estrany, que no et seria estrany, que algun dia et desdoblessin. Tu no t'ha passat mai, això? Em passa sovint els dijous. Sí? No, però jo mira't aquestes imatges, ara veuràs per què t'ho dic. Però sens dubte una de les notícies més importants d'aquest nou Polònia és la incorporació d'un nou personatge com és Ramon Pellicer. Tornem la connexió. Ramon Pellicer, TV3, Polònia. Reprenem doncs la connexió. Demà és la diada i hi ha molta gent que s'ha agafat el dia d'avui per fer pont. Ai, és que sou clavats, Què vas pensar quan et vas veure imitat? Em vaig sentir afalagat perquè jo sempre pensava que era molt difícil que algú em pogués imitar i la veritat és que l'Atre ho ha aconseguit amb molta professionalitat. Jo em quedo admirat i no dic que ja comenci a incorporar alguns dels gestos que ell fa a les imitacions, perquè és com una mena de retroalimentació. Això passa. Va, Ramon, pregunta següent. Doncs vaig deixar el programa Entre Línies per presentar i editar el TN Vespre. Qui em va substituir al capdavant de l'Entre Línies? A. Jordi Llombart. B. Eduard Boet. O C. Ningú. I la resposta és? Doncs ningú com a presentador. La C, molt bé. I l'heu encertat al 60%. Molt bé. Ai, Ramon, que ets insubstituïble. Però home, seguim amb més imatges. Quin morbo que teniu aquí els dos, Sí o no? Ara ho estan deixant anar, sí, el públic està com... Es contagia, tot això? Vull dir, aquesta lentitud en començar la secció i en tirar milles, Això del Parreño ja li ha contagiat a la Sàrria. No tiris pilotes, pobre Ramon, que estic parlant amb la Júlia. Home, fàcil no és, perquè clar, que em fes una entrevista al Ramon és una cosa que mai havia passat, Tu saps que a Catalunya... Hem treballat junts a aquesta casa, hem fet una marató, una vegada 8 hores plegats, Però una entrevista, jo me'l miro i dic, ara que em preguntarà. Va, primera pregunta. No et dona molt morbo estar aquí? Bé, i ara la pregunta que tot Catalunya s'està fent. A on compres les camises, Ramon? Vols dir que és aquesta? És aquesta?
M'agraden molt. La veritat és que li hauríem de consultar a les persones que tenen cura del meu estilisme i que jo estic encantat amb el seu gust que comparteixo. Hi ha diverses botigues que proveeixen els presentadors del TN i aquest. Felicitem. Endavant amb la última pregunta, Ramon. Molt bé. Quina d'aquestes afirmacions que faré a continuació és cert? A. Vaig conèixer la Júlia Otero en un càsting. B. Vaig substituir una setmana la Júlia Otero al programa que feia a la tarda a la Columna. C. Soc el director del programa No em ratis. I la resposta correcta és? La resposta correcta és la B. Vaig haver de substituir la Júlia durant uns dies a la Columna. T'has quedat a casa, no? Sí, més que res que és el que tenia més a males hores. I va dir, calla. Escolta, que aquí no quedes gaire bé, Aquest que passa per aquí. Però què passa, que quan tu et poses malalt ella et substitueix, quan ella es posa malalta tu la substitueixes? No, es van donar les circumstàncies adequades perquè fos així en aquell moment, però de moment ara el que vindria en el Telenotícies a substituir-me abans que la Júlia segurament seria l'altre. Ramon, moltíssimes gràcies per venir aquesta nit. TV3 no hauria estat el mateix sense tu. No, hauria estat molt millor, sense cap mena de dubte. Demano un fort aplaudiment i moltes gràcies, de veritat. Gràcies. Gràcies, Ramon. Ha arribat l'hora d'acomiadar 5 concursants més. Els 5 restants passareu a la fase 2. Sapiguem els noms dels eliminats. Cristina Moragas, de Mataró. Marc Duxans, de Granollers. Carles Mendoza, de Santpedor. Sandra Sánchez, de Barcelona. I Ignasi Albós, de Premià de Mar. Ja tenim els 5 concursants que passaran a la fase següent i són aquests. Classificat en 5è lloc, el Joaquim Gómez és estudiant universitari i ve de Sant Feliu de Guíxols. En quarta posició, el Xavier Vila és de Barcelona i treballa com a assessor financer. El tercer classificat, el Jordi Viaplana, viu a Rubí i és mestre de Geografia i Història. I en segon lloc, el Carles Ferrer treballa en una empresa de serveis esportius i ve de Figueres. I la millor concursant d'aquesta ronda ha estat, atenció, la Txell Torres, viu a Girona i és professora d'institut. Molt bé, felicitats a tots, enhorabona, que no és fàcil arribar fins aquí. Molt bé, us veig molt contents, en forma. Comencem la fase 2. Ja sabeu que ara no hi ha ni comandaments ni opcions de resposta. Ara heu de ser molt ràpids a l'hora de prémer el pulsador. Per cada resposta correcta sumareu 25 punts. Si falleu, hi ha opció de rebot. S'entès? Doncs avui recordem aquesta mítica sèrie. Descobreix-te i sentir... Berta, tens pinso per hàmsters? Sí. Ai, no. Ei, hola, Julià, vull apagar-te les despeses del gat. Què desfem? Aquesta làmpara l'haurem d'apartar. No trobaré mai. No, sí, el que em passa és que... Joder. Dona. Vent del Pla, la sèrie que TV3 emet els dilluns i els dimarts a la nit i que ens explica les històries i relacions entre els habitants d'aquest poble fictici. Ara haureu de respondre al màxim de preguntes de Vent del Pla. I el temps comença... Ara, a quina població catalana es situa l'acció de Vent del Pla? Xavier? A Breda. Correcte. Quin tipus d'accident va patir la Mònica Monràs perquè es quedés paralítica? Txell? El cotxe. Correcte. Quina és la professió de la Teresa, personatge interpretat per l'Emma Vilarassau? Txell? Metge. Correcte. Quin tipus de negoci regenten la Berta i la seva mare, la Dora? Carles? Super. Correcte. Com es diuen els dos fills de la Teresa i el Damià?
Jordi? Isona i Biel. Correcte. Quin cantant va interpretar el tema principal de la sèrie la primera temporada? Jordi? Gerard Quintana. Correcte. Com es diu el mosso d'esquadra més dolent de Vent del Pla? Txell? Genís. Correcte. Quina és l'especialitat mèdica de la Clara Oliveres, personatge interpretat per la Mònica D'Àngel? Txell? Pediatre. Correcte. Quin és el famós dramaturg creador de Vent del Pla? Jordi? Benet i Jornet. Correcte. De quina col·lecció del seu oncle es volia desprendre la Teresa quan va arribar a Vent del Pla? Xavier? De llibres? Correcte. El Biel i la Isona van presentar les campanades de Cap d'Any del 2005 des de Vent del Pla al costat d'una periodista de TV3. Quina era? Xavier? No sé. Rebot? Júlia Otero. No és correcte, la resposta és Fina Brunet. Com es diu el bar on es reuneixen els veïns de Vent del Pla? Xavier? Tramuntana. Correcte. Per quin delicte de contaminació ambiental va ser acusat l'empresari agrícola Josep Monràs? Xavier? Per purins. Correcte. Com es diu? Temps. Veig que coneixeu, aquesta sèrie. Vegem ara